moment de que entren en escena les Camarades de Vinaròs. Les Camarades van començar com a grup folklòric durant la postguerra, recopilant pas a pas i estrofa els balls i els cants de Vinaròs i de la seva comarca. Aquest grup ha lluït els seus balls per la majoria de regions espanyoles, en concursos nacionals i en mitjans de comunicació com Televisió Espanyola. El ball més representatiu és la Camarà. Té influència andalusa i aragonesa, data del segle XVIII, quan Vinaròs era port d'Aragó i comercialitzava els seus vins en ports andalusos. La Camarà era ball de gent llauradora, característic de la tardor. Quan les cases feien olor de garrofes i vi novell, les quadrilles o camaraes que feien la collita de garrofes i la verema cantaven durant els descansos de les dures faenes acompanyant-se de guitarres, bandurries, llaüts, panderetes, triangles, castanyetes, etc. I entre estrofa i estrofa, els bramuls prolongats del caragol, tocat per l'entregat o manxeu que cridava la gent a retirada. Les camaraes pensen seguir investigant i conservant el magnífic folklore que ens va llegar els nostres avantpassats. Michael i Rosa Pau, conjuntament amb Pepi Ferrà, són els encarregats del grup infantil actualment i els balls que veuran a continuació són la Carraspera, la Jota de Montcada i la Camarà. I ens ho ballen Paula, Lucía, Marina, Noelia, Juanjo, Anna, Blanca, Marc, Neus, Aroa i Alexia. On està? Vine. Guillem. Guillem, per favor. S'ha oblidat el nom de Guillem. No l'he quantitat. No? Diu. Què fa? Què me'n falta? Guillem, que tu que no l'ha nomenat. Ai, meu. Este baile no se baila así.
Thank you.